comentar en la comissió. A veure, en principi lamentar que a un any d'haver inaugurat l'espai Voramar i estar fet, que ara se tinguin que remodelar les portes i aleshores ficar un poquet més d'atenció per part de a qui corresponga els tècnics. El regidor li té pegar un toc als tècnics d'urbanisme perquè quan se fa un projecte, quan se desenvolupa, que estiguen damunt de que es complixen les coses. Així es va comentar el tema que pareix ser que no s'havia pensat que entrar una Fenwick en un magatzem. Doncs escolta, jo penso que avui en dia quan se fa un magatzem normalment el 99% dels productes van paletitzats i aleshores és de pensar que entre una Fenwick o que se tingui en compte aquestes coses. I ja de pas també, el reasfaltat de la rotonda que estem patint-la des de fa molts anys, que sobretot quan plou, però quan no plou també, no és que entres fort, és que agarres un poquet així la curva un poquet mal traçar i te'n vas. Estic parlant de la rotonda de lo que és la font, que ara va reasfaltar-se. I dir de pas ja també que se tingui en compte el tema de les voreres, tant de la plaça del País com de les voreres del pas subterrani, del Caminàs, que no passa com en el nucli antic, que s'ha tardat en fer una cosa i les voreres del nucli antic, per a mi, estan fetes en els peus, en vez del cap. És una vergonya. Per una cosa que se fa en el nucli antic, només hi ha que passar per ell, per el Ravalet o per qualsevol tram, i sí, que haurà pujat potser una furgoneta o el que sigui, però és que per l'amor de Déu. I les voreres ara que se van a fer, que tinguem en compte això, que se supervisa bé i que com els diners són de tots, encara que vinguin de la Diputació i una altra part la fica al poble, que se fica un poquet d'atenció i que no estiguem sempre fent la feina de matar l'afer, fer i desfer. Gràcies.